L'alcalde de Benigànim ha decidit rebaixar-se el sou fins als 1.600 euros per fer front a la crisi i solidaritzar-se amb les famílies del seu poble sense grans recursos. A més, assegura que per a l'any que ve els impostos estaran congelats. Anem a baixar al primitiu origen que va començar. L'alcalde quan va entrar va començar cobrant 1.600 euros i per distintos IPCs i demés s'havia pujat a 1.720 o per ahí. I jo enguany no he volgut congelar-lo, sinó he volgut que torne a 1.600 euros i durant la meva legislatura he dit que no vull que munti més dels 1.600 euros que vaig dir el primer dia. Però així no acaben les mesures d'estalvi de l'Ajuntament, perquè han decidit tornar els 24.000 euros que es cobraren en tasses al seu dia per l'Ecoparc. Així que els habitants de Benigànim veuran reduïts els seus rebuts al primer trimestre de 2009. Anem a tornar uns impostos que se varen cobrar indegudament. Que va ser la taxa de l'Ecoparc, que són uns 24.000 euros, i enguany anem a tornar-los a tots els veïns del poble. És a dir, que junt a la congelació d'impostos poden comptar que els anem a tornar una sèrie de diners que nosaltres consideràvem que se cobraren indegudament. I bueno, pues, en este primer trimestre de l'any, aquests 24.000 euros que en un dia se van tornar, pues, cada un dels veïns del poble ho veurà en el seu rebut.